Bona gent, avui primer dia de planer després d'un mes i mig. No és a fer sèries, és fer un rodatge suau, tranquil, buscant sensacions, aviam què tal va. Així també d'aquesta manera, ja que els entrenos que he fet de muntanya últimament he tingut molt bones sensacions, doncs tornem a provar planer. Així també el dia de demà, quan vagin a fer l'eco del turment i com tinc el tendó, ens podem apartar, així ja començo a agafar una miqueta de ritme i de fondo. Així que anem a buscar, com us he dit, sensacions per camí de terra. M'estic dirigint cap en direcció a Riudarenes i és arribar fins a la carretera de l'Esparra i tornar, que aquesta ruta és ideal per fer en família, que és molt planera. A dures penes passa algun cotxe, passen més cotxes de direcció a Santa Coloma fins al pícnic als Avets, que no res, però pràcticament passen cotxes. Així que és una ruta ideal per fer amb la família, per fer-ho amb els nens amb la bici, caminant, etc. I també és una molt bona ruta per qui s'estigui iniciant en el món del running, que us la pugui fer, perquè és molt planera i molt fàcil de fer. Així que seguim i us vaig informant de les sensacions que vaig tinguent. Així que som-hi. Sleep, yeah. Only miss you when I'm breathing in too deep, yeah. Am I just your little secret? I didn't hear the sirens. I didn't wanna see the warning signs, and now I pay the price, yeah. Vale, gent, primers 5 quilòmetres. De moment, sensacions millor del que em pensava. Noto res, molt petit de càrrega, també estem agafant ritme, però jo no és dolor ni res. L'important és les sensacions que tindré demà. Però bueno, faig una petita parada aquí, perquè no sé si es veu. Allà dalt de tot, aquella muntanya d'allà, no sé si es veu un edifici que està al mig enderrocat. Doncs allò d'allà és Argimon, que és on vam pujar l'altre dia els de la cursa de la ratafia, els de la llarga. Doncs perquè es fa una idea del que van arribar a pujar fins allà dalt de tot. Així que Déu-n'hi-do. Doncs bueno, jo segueixo, em falta poc per arribar ja al final del camí i llavors ja tornaré a Santa Coloma, així que de moment sensacions millor del que em pensava. Així que seguim. Doncs bueno, gent, ja hem arribat al final del camí. Hem vingut d'aquí. Llavors, en el cas que tiréssim un cop acabat el camí cap a la dreta, tiraríem cap a l'Esparra, recte a Riudarenes, i cap a l'esquerra doncs no podríem tirar a Riudarenes. Però jo ara tornaré pel mateix camí que hem tornat, ja de nou cap a Santa Coloma, que són uns 7 quilòmetres aproximadament, i ja tornem a estar al mig del poble. Així que seguim de moment bones sensacions fins aquí, així que espero que al final de l'entreno doncs acabi també amb les mateixes sensacions que ara. Així que seguim. Quilòmetre 8, segueixo amb les bones sensacions, mantinguent un ritme constant entre 5-20 al quilòmetre, com ja us he dit. Avui és dia suau, sense apretar, buscar sensacions en planer, veiem com anoto i de moment molt bé. I aprofito per donar-vos un consell. Si per exemple esteu començant a córrer o ja porteu un temps corrents i voleu evitar lesions innecessàries, seguiu la norma del 80-20. Què em refereixo amb això? Un 80% dels entrenos per camí de terra, com el que estic anant, o per muntanya, i l'altre 20% per asfalt.
O sigui, d'aquesta manera evitarem més impacte, o sigui, un impacte més agressiu. Això també ajudarà a recuperar millor dels entrenos i d'aquesta forma evitarem sobrecàrregues innecessàries en els entrenos. Així que apunteu-vos això, recordeu, norma del 80-20, 80% per terra, 20% per asfalt. Així que ara seguim. I didn't wanna see the warning signs, and now I pay the price, yeah. Oh, I should've known. It hits me like a tidal wave every time you say my name. It hits me like a tidal wave. It hits me like a... Doncs bueno, gent, entreno acabat. Ja ens han sortit 12 quilòmetres i mig a un ritme de 5-12, ja us el que buscava entre 5 i 5-20. Sensacions molt bones, aviam demà com tinc el turmell, si tinc molèsties o no. Si no tinc molèsties és bona senyal que ja quasi ja estic al 100% de recuperat. Però bueno, millor no fer el burro, anem recuperant a poc a poc. Així que bueno, gent, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, deixeu un bon like, heu de subscriure, que com ja sabeu, ajudeu un piló. I ara sí, fins la pròxima.